Hola, molt bon dia a tots. Dia de calor, dia amb temperatures paregudes, a les d'aire una miqueta més altes, i demà iniciarem oficialment l'estiu, tot i que hem iniciat l'estiu ja de manera clara ja fa molts dies, amb temperatures de ple estiu, i que continuaran i fins i tot seran més altes les que tindrem a finals d'esta setmana. De moment, demà a les 9 hores i 24 minuts serà l'inici oficial de l'estiu, que durarà fins al 22 de setembre. Com serà l'estiu? Evidentment és l'estació més seca i més calorosa al nostre territori en general, llevat de les zones d'interior de muntanya, amb 93 dies i 15 hores. De moment el que tenim clar és que la primera part de l'estiu tindrem temperatures molt altes les que tenim els pròxims dies. De fet, observen en particular les temperatures previstes a l'Observatori de Gandia, una zona de litoral. Els pròxims dies la tendència és clara: dimecres, dijous més calor, divendres. Tot pareix indicar que serà el dia de temperatures més altes, arribant als 34-35 graus a punts del litoral i fregant o superant els 40 a les comarques centrals i del sud. Es mantindrà la calor dissabte i ja tendirien a baixar les temperatures diumenge. Per tant, fins dissabte, calor o molta calor la que tindrem, i amb mínimes que no baixaran dels 24-25 graus en zones del litoral. Per tant, destacables les que tenim per davant els pròxims dies. Ahir ja tinguérem alguns núvols que van créixer en zones de muntanya, com ara la Serra de Mariola. No van arribar a deixar precipitació. Avui també estan creixent ja en vertical a migdia, i esta vesprada ja deixaran alguna precipitació. Per tant, tenim alguns canvis, canvis que portaran ruixats i tempestes esta vesprada i també la vesprada de demà. Sobretot demà, pareix que seran un poquet més generoses i que podien arribar fins i tot a punts del litoral. De moment, el matí, imatges que ens enviava des d'Alboraia, Paco, i com comentàvem, veiem la mar molt tranquil·la. I també imatges d'ahir, halos solars. Es van poder observar diferents de diferents punts del territori, espectaculars, alguns d'ells, com estos que hem vist des de València o este des de Cullera. També van ser fotografiats des de la zona interior, des de cases de Molla. Recordem que sempre es veuen quan tenim aquest tipus de nuvolositat, núvols alts, cirros, que són núvols molt alts formats per cristals, en aquest cas de gel. Recordem que en aquest punt aquest tipus de cristals tenen una estructura més bé hexagonal, i aquesta forma que tenen, aquesta és una captura que es van fer, aquesta forma hexagonal és la que provoca la refracció del sol en la seva estructura i provoca el fet de tindre aquest desviament, el fet de poder observar aquest halo solar. Evidentment, per a poder observar-los hem de tindre tota la distribució de manera molt aleatòria dels cristals de gel, i podem dir que hi ha un halo per a cada persona, per a cada observador. Si nosaltres ens desplacem més cap a l'est o més cap al nord, el que veiem és un altre halo format per altres cristals, en aquest cas del mateix núvol. Ahir teníem aquest tipus de nuvolositat, i sempre que tinguem núvols alts podem estar atents per tractar d'observar-los. Imatges també ja del matí d'avui, imatges des de la Mata o també des de Cullera, amb un cel blau, algunes boires a primeres hores en zones fondes, com ara la part interior de la Vall d'Albaida, i ja creixen les nuvolades a partir d'ara, del migdia, ja s'observaven cap a la zona interior, més generoses de moment cap a la zona de Terol, però també veurem en altres punts de l'interior de València i d'Alacant. I de Vilafranca, ens comentava Ignasi, preparant les pataques, que és com allí diuen a les creïlles, fent un cultiu d'estiu sense regar-les, i ara, a hores d'ara, és el moment de preparar, amb vista a l'estiu. Esperem que arriben també pluges que puguen, en aquest cas, regar aquestes pataques. Veiem imatges de les temperatures mínimes. 17 de mínima a Geneta, Montanejos 18, també Toràs, Vila fa més 20, Benicarló i Castelló no han baixat en tota la nit els 22, i esta nit farà més calor. Pel que fa a la província de València, també a l'interior un poc més de fresca. 17 hi havia Requena, 18 a Xelva, Deneu a Jalance, altes. Alzira han baixat els 22, Oliva 22 i València 23. I continuem cada dia una miqueta més altes. Veiem cap a Alacant com, per exemple, Torrevieja, ells no han baixat els 23, Alacant 20, Parcent tenia 16, Alcoi 16 i Villena 15 de mínima. Les imatges de satèl·lit mostren les tempestes que tinguérem ahir, com van créixer amb un desplaçament de sud a nord. Va esclatar la península ibèrica a partir del migdia. El calfament del sol provoca que tinguin més energia per a poder créixer en vertical, i les condicions són favorables, i justament creixen en la zona centre-peninsular amb este desplaçament cap al nord. De fet, anem a veure unes altres imatges on observem també, ens acostarem per mostrar el creixement de la jornada d'ahir i també com estan creixent fins a primeres hores d'este matí. Estem en una zona, podríem dir, de pantà baromètric. Les altes pressions estan afectant sobretot la zona centre i el nord del continent europeu. Si veiem ara en les següents imatges, sí que comprovarem en l'evolució que tinguem en la jornada d'ahir, tempestes fortes que avançaren de sud a nord, i en les últimes hores, fins i tot en el dia d'avui, aquí veiem com ja comencen a créixer cap a la zona interior de València i de Castelló, també en alguns punts de les muntanyes d'Alacant. Aquestes últimes imatges són fins a les 2 del migdia, hores d'ara ja estan creixent, i demà donarem dades de les quantitats de pluja que podrien afectar les comarques en principi de l'interior.
Pel que fa a la previsió per a la jornada de demà, continuem en general en una zona de pantà baromètric poc definida en superfície, però continua mostrant aquesta baixa tèrmica, indicant que encara hi ha condicions favorables per a que puguen créixer els núvols en vertical a partir del migdia. I, de fet, el que mostrem en els següents gràfics és, d'una banda, l'evolució de les temperatures previstes i la probabilitat de pluja. En particular, ara ens anem cap a un observatori d'interior, a Morella. Si a Gandia hem vist que pujaven clarament zones del litoral i del sud dijous i divendres, també passarà a Morella, més calor dijous i divendres, i ja començaran a baixar amb vista al cap de setmana lleugerament. Però observen que també les mínimes seran molt altes en zones d'interior. Per tant, aire càlid que arribarà des de la zona centre cap al Mediterrani i que ens provocarà aquesta pujada de temperatures. I de pluja. Com estos dies mostrem, és el mapa de probabilitat de pluges. En color groc-roig és la zona més probable. Esta vesprada esperem les tempestes cap a la zona interior de Castelló de València. I demà també tornem a tindre interior de Castelló de València com a més probables. Fins i tot podran arribar a algun punt del litoral al final del dia. Dijous disminueix la probabilitat, però encara alguna podrà tocar zones de l'interior, principalment de la zona nord. Tot pareix indicar que la zona d'inestabilitat se'n va cap a la zona de França. Per tant, si ho veiem en els mapes de símbols, el que tenim per davant, després demà parlarem de les tempestes d'esta vesprada, demà de matí, tranquil·litat, amb núvols mitjancials, encara alguna gota podria ja caure cap a la zona de Castelló, més calor esta pròxima nit, perquè tindrem núvols que faran com de cobertor en la zona de Castelló, i demà de vesprada, ruixats i tempestes que localment poden ser més intenses en zones d'interior de València, de Castelló, i al final del dia no descartem que puguin tocar algun punt del litoral, principalment litoral de Castelló de València cap a Alacant. No és, en principi, no esperem precipitació, amb unes temperatures les màximes demà com les d'avui o més altes en zones d'interior. Següents dies. Cada dia diguem-ne que tenim un poquet més de calor. Pujarem un esglanoet en l'escala de calor. Divendres, dissabtes, dies de més calor. Atenció, dijous, que ja podíem tindre temperatures per damunt de 36 a 38 graus a la zona centre de la província de València i acostant-se superant els 40 entre divendres i dissabte. Dijous encara alguna tempesta en zones de muntanya i divendres i dissabte horatge més estable, tot i que creixeran núvols en zones de muntanya, en principi té tendència a quedar més estabilitzada l'atmosfera. Ara bé, el que sí que tenim per davant, divendres i dissabte, és molta calor, de nit mínimes de 24-25 graus i de dia màximes que podran superar perfectament a comarques centrals i del sud els 39 i 40 de màxim. Acabem amb l'eixida de la posta de sol. Recordem que ja comencem a curtar els dies de matí, encara llarga, de vesprada. Recordem que esta pròxima nit és la nit més curta de l'any i demà és el dia més llarg de l'any, per segons. Però recordem que demà és el dia en el que iniciem oficialment astronòmicament l'estiu. És el dia 21 de juny a les 6 hores i 24 minuts. Acabem amb imatges i fotografies, imatges que recorden ens poden enviar al correu electrònic orache@tiodomediterraneo.es. La veritat és que algunes d'elles molt curioses. Avui hem tingut també, hem rebut algunes d'elles molt curioses. A banda del cel ras, com hem tingut este matí a Morella o a Vinaròs, i demà comentarem les precipitacions i les tempestes que estan registrant-se al llarg d'esta vesprada. De moment és tot, que passen molt bon dia.